que volem és explicar què hem estat fent aquests darrers anys per intentar fer que el nostre hospital sigui atractiu per fer la residència. Llavors, partim de la base de que hi ha tres pilars a la formació del resident i per nosaltres un de prioritari és la formació en forma de docència, l'altre és l'assistència i ens queda un tercer pilar que seria la investigació. El que hem fet des de docència per intentar posar en valor el que fèiem com a centre bàsicament ha estat en dues línies. Per una banda, el que hem fet és centrar la docència en el resident i no tant en les necessitats de l'hospital, i això ha fet que, per exemple, féssim canvis en el programa comú complementari i fomentéssim dues línies que pensem que en aquest moment són molt importants, com és la seguretat del pacient o les habilitats en RCP, que són coses molt del moment actual de l'assistència. L'altra cosa que hem fet, i que segurament és el que ha donat el tomb a tot això, és incorporar a la comissió de docència residents i donar-los un paper preponderant. Això vol dir que se'ls ha donat capacitat executiva, que ells estan organitzats dintre de la comissió de docència, però també com a grup de residents dintre de l'hospital. Tenen un representant que té línia directa amb el cap d'estudis i amb el que fem moltes coses plegats. L'altra línia, que és diferent d'aquesta, ha estat intentar fer visible el nostre hospital des de fora. Teníem la sensació que estàvem treballant bé, però que possiblement no ho sabíem explicar bé. I el que hem fet és intentar que es visualitzi des de fora la feina que fem. I per això el que es va fer és tota una campanya d'actualització de programes docents de fora de l'hospital. Es van gravar tota una sèrie de vídeos dels residents, dels tutors, d'alguns caps de servei per explicar què s'estava fent en aquest servei i com s'estava treballant, i perquè d'alguna manera fos fàcil que la gent de fora veiés què feien allà.